Cristina Duval. En el papel de Amparito, Amparo Moliner. En el papel de la Pola Negri, Ana Romeu. En el papel de Rodolfo Valentino, Patri Gisbert. En el papel de Toni en Blanquinalcoves, Xema Mortes. Vicentico Desastrat, Maria Puig. En el papel de Alberto, Avelina Moltó. Y en el papel de Honorato, Fernando Dapia. Y en el papel de don Ramón, Ramón García. Estarà als mandos de so Elena Luján. I en aquesta conxa que veuen vostès, dins tenim el nostre apuntador, que és Pedro Serrano. Molt bé, doncs tota aquesta gent, en tantíssimes gràcies, està dirigida per Pepe Mortes. Senyores i senyors, es preguem que apaguen els mòbils, que guarden silenci per a que tot el món escolte i disfrute aquesta obra. En tots vostès, el grup de teatre Plaça La Creu El Sánchez.
és tan guapo, jo li he tret Valentí. Si veu els dos quan se feu la rosca ensaiant, ell sospira. Jo m'assolte, m'abraça i me torna a abraçar i jo fem la llongui. Me llança un bes. Ai, me desmaye. Y firme la primera partida. Pues tú estás mona del perol. Soy Bola Negri. Esa. Y ves a comprar una camiseta rosa. Ay, qué emoción. Cuando Rodolfo y yo filmemos juntos y también juntos nos veamos en la gran sábana blanca. ¿Cómo hay que voy a la seda, Lila? Tú sí que estás lila. Hola, Dani Rosa. Es que pensando en Valentino, no sé si es rosa, lila, amarillo o amaranto. ¿Qué tanto, Valentino? ¿Qué tanto? Te pica. Esta acabará en Jesús. ¿Qué pica? ¿Qué te pasa? Res, Amparit. Res y suspires. Que estás enamorada, bien se ve. Pues sí, pa' què vaig a negar? D'Alberto, veritat. Pues sí, l'Alberto. I el vols després d'haver-te deixat una anta de cabaret? Seràs xalat. Lo que fan per les dones. Pues oblidar-se dels carinyos bons. Mira. Ayer tens, Pepica. Ni mirar-me! Ni bon dia t'ha dit. Res de res. Pepica, toca, que és la mare. Què te passa, filla? Què estàs plorant? Res, mare. Un poquet de mal de cap. Mira, això és que com encara no t'has plorant. Això és gana. Sí, de novio. Ja està així la seda. Ves, deixar a damunt de la màquina. Tinc unes ganes de ser artista per a no fer viatges a la paqueteria. Mira, anem Pepica, anem, i la mare de farà més de xuricos de mar. Vale, filla. Pobra germana meua. I què mal és que se te fique en el cor el cuquer de l'amor. I tot això per fiar-se dels homes. A bona hora li prenc jo carinyo a un mascle. Que no m'enamoraria jo d'un home. Uy, Pisantico. Amparito, Uy, bordaré para fer-me la decentesa. qué guapa es. Ai, si no fora per tan desastrat, Ay, si yo me atreviera. serà xalau. Ni pruna. Ni cacao. Ay, uy, quina camisa está gorda. Uy, ahí està vostè. En la camisa, estaba yo en la camisa. Com? Res, coses meues. Però vostè volia algo? Yo volia hacerle una pregunta. Pues vostè dirà. ¿A usted cómo le agradaría el novio? Uy, quina pregunta més a col. Sí, dona, contesté. Pues a mi m'agradaria un novio, no sé què dir-li, un novio aixina del seu tipus. Pero tipo. Però que no portara cerdes en la cara com porta vostè. Ay, uy, me afaite. Ni portara taques en la camisa
Comporta vostè. Comporte jo, diga, o no? Comporte jo, veritat? Ni portara pols en les escardelles, ni forats en els calcetins, comporta vostè. Que m'haurà vist les tomaqueres i tot. Aixina m'agradaria a mi un nòvio. Això què és? Un botó de la camisa que li cau? Que me cago. Léguelo, plécalo y lo cosiré. Ay, prenga, prenga. Cuidadito, Ay, uy, impremador. Antigues què? Ay, es que me pago querille. Però antigues què? Que el vaig a punxar? Pensé. Bueno, i a tot això? Bueno, i a tot això com li agradaria fer una nòvia? A mí m'agrada vostè. Ui! Mire, ja està cosit. Gràcies a Déu. Ay, ya vostè. Que ven la cosita esta verdad. Bon dia, soy Gregoria. Pero chico, ¿tú has lo de esas que vas? Sí, ya m'ha dut sa filla en parito, ya. ¿Y tu pare? De bon matí, digue que se n'anava a pintar. Oh, pintor, en casa la guapa tindràs veguet. Com que està de Sant València, sense amoniaco. Ja li diria jo, si fora pare meu ja. Pues a vostè és a l'única dona que li fa cas, com sap que és viuda. Ui, malament. No se ho diga a ningú, però a nit vaig sentir que ens sonia ben fort i dia Gregoria, vostè serà la meva mitja taronja. I tio més taronxer. ¿Dónde vas, Míralo, ahí ve, cantar la verbena. ¿Cómo fuiro? Ringaloso, Gregoria, y pasa por llevarle ese bici. Ay. ¡Salud! ¡Y morapio! María Santísima, quina bufa. ¡Buenos días! He dicho buenos días a la concurrencia, ¿eh? Ay. ¡Buenos días! ¡Dime! Pero pare, ¿dónde? ¡Pues me cayó! Vale. ¡Estamos! ¡Pues me! I no li dona a vostè vergonya vindre aixina? Calleu, que ara té la paraula doña Juana la loca. Mari Juana, però loca! Escolte vostè, tio bufat, com me torna a plantar la brocha en els nassos, de una bofetada en tombe. Ay, ¿que me tomba? Toma. ¿Que me tomba? ¡Pues me! Aixina m'agraden a mi les dones. Flamenque! Ole, així que un xulo! Més valguera que aprenguera dels homes treballadors i que veia que té un fill per qui mirar. Vago, més que vago! No me rindas, Gregoria. El ric, perquè lo que vostè fa
Eso es alegría, señores. Venga alegría, señores, venga alegría. El rey, el rico. Ole, mi cuerpo serrano. Ole, mi gracia petrenera. Arenal de Sevilla, mamita, Torre del Oro. Ai, fill meu, llàstima te dic. Com que ara estic una hora sostenint la botella d'amoníac con els nassos. Casa't, fill, casa't, i tindràs una dona que te cuide. ¿Has oído el Garisa María Amparito? Que me casen. Pues, no me viscarà, però... Sí, afaita senseta que se la roba y el desespardeño del nete, sí. Está bueno. ¿Qué vais a ver los este hombre? La gente hostia va a pegar. Adeu, que va única. Adéu, lleig. Ai, la primera punxadeta del bolet. Valentino del meu cor! Bola de la meua pechuga. Xines, podríais ser honesta i tens raó. Els grans artistes de cine no xillen, accionen. Què? Per això què és? Això són dos pantalones per la cura? Nada, això és una sessió contínua i permanent. ¡Sinvergüenza! ¡El cañón! ¿Veo? ¿Ya hemos tocado la película? I t'estropeta més naso! Ai! ¡Sinvergüenza! Ai! ¿Qué pasa, mare? Per què xille? Así esta, que estava donant-se un bell llarg en el novio. ¿Llarg? Com són esos besos, pona? De cine, con malas estilen. Ja li diré jo a ta mare, peliculera més que peliculera. Explícanos què estàvem fent, pona. Pues estàvem ensayant esa nova pel·lícula que diu La ola del amor o Agárrame. Vinga, a abordar. La paireta. De maixeta no podia ser. Bon dia, xiquetes. Bon dia, don Ramon. Què? Hi ha molta feina de bordar avui? No poden queixar-se. Escolta, hola, Mary. Mary. Tu quan debutes en la pantalla esa gran? Quan jo debuté, armaré un escàndalo. La dona. Com a que li van a tirar totes les butaques. Envejosa. Ah, Pepica, ja has fet les paus en el meu comptable? Sí, això falta que li diga a vostè en les ganes que ella té.
Bueno, llegado a treballar, jo vaig cap a dins. Adéu. Adéu. ¡Mira, vergonya! Malaida siga l'hora en que me casaré. Oye, ¿qué te pasa, Honorato? Che, renegant del matrimoni. Sempre te trobo igual. Pues perquè tinc raó. A veure, digues a veure. Les diré, si bé siga jo o la meua costella, al que tinga raó li la dona. Parla. Creu vostè que llei, que l'únic rato que me deixa lliure la municipalia tinga que estar quasi esclavissat? Els funcionaris, no té raó la teua dona. Pues clar que no. Ara, una cosa. Mentre tu estàs ahí esclavissat, què fa la teua dona? Pues home, venen del mercat m'ajudar a portar la casa avant. Pues sí que té raó la teua dona. Lladre, que no me deixa anar amb els amics ni un diumenge de xala. Home, te condís anar de xala? Home si me condís. Me condís tant que casi sempre vinc un poco borracho. Pues sí que té raó la teua dona. Home, pa vostè té raó la meua dona en tot. També té raó la meua dona el fer-me tindre xiquet en braços tot el dia. És ton fill, tu eres el pare. Ara, cagueres i tu si ton pare haguera renegat de tindre't a tu en els seus braços. Pues haver dit que no és bon pare, lo mateus que diu la meua dona. Pues entonces, Honorato, sí que té raó la teua dona. Té raó, a tot el sud. Té raó la meua dona. Me'n vaig a calfar-li el biberó de ta xiquet. Adéu. Con les dones no n'hi ha res en tot el món. Totes tenen un atractiu o altre. Totes. Escolta, Pola, acompanya'm a fer una puntadeta a la màquina. Y si vemos Rodolfo, ¿quién enseñará en él la ola del amor? Pola, calla i acompanya'm. Tinc unes ganes de ser estrella per anar a agafar mai més una ulla. ¿Puedo pasarme el correo que se ha recibido vía despacho? No me han rebut una carta. La de Leandro. Es la letra de ella. ¿De ella? Lo de siempre, que necesitas diners y que si no les envíe, vindrà ja per paper. Eixa dona acabarà per perdre, per perdre! I que tinga que sofrir ma filla per ese golfo d'Alberto. Ella, sí. Llore. Gregoria. Què li ha passat a Nuvola? Home, gràcies a Déu que ja estic un poquet arrasat. I què vol? ¿Usted faria el favor de pujar a pegarle una atrapadeta al piso? Que está molt brut. Anem a veure. Si només fora passar-li una atrapadeta al pis, no me sabria mal. Però això que vostè m'ha dit abans, que sóc una màrtega, això no li perdone. Ja m'ha dit el meu fill que està vostè un poquet ofesa per lo de Marzo. I té tota la raó, perquè si almenys li haguera dit, jo què sé, coixinera. No me passaré esa ofensa, no. Vinga, sí, no siga rencorosa, tronque como aiguador. Ai, calle, calle. Tinc que revelar-li un secret de morro a morro. Sí? I? A nit vaig ensomiar en vostè. Sí, ja m'ho ha dit son fill. Serà xarrador ese chiquillo? Bueno, que soñaba amb mi, què?
em somiava que... que Vinga, digue'm. que tinc vergonyetes. Vol dir-ho que m'estic ficant molt nervioseta? Que vinga, no m'afronte. Digue-ho, collons! Pues em somiava que vostè i jo eixíem agarrats del brasero de la iglesia. Ma que vostè té uns somnis, calla. Vostè portava un traje negre i anava tota plena de sang. Ai, che, calle. Jo portava un levito i un sombrero de caldereta. I anàvem els dos més pagats del brasero de la iglesia, mira, aixina. Calla y no me diga més. Bueno, ¿y qué ves? ¿Qué més has somiat amb mi? Ah, que li ha agradat, eh? I que els xiquets mos tiraven arròs. Hola! La veritat és que a vostè li fa falta una dona. I a vostè un home. Que no s'emborratxe, que pinte més a sovint. Que pinte més. Va, encara tindré que pujar jo a blanquinar-li a vostè l'alcohol. Home, pues no se pot dir. D'esta hauria no veurem. Ni d'este pintor no s'enamoraré. Llàstima si no haguera vist. Pues no en veurem. Com? Ja està dit. Ni tastar-lo, eh? És la última paraula. Això és una alemana? Com una canonà. Això és una alemana de novia oficial? No. Per a les demanades de nòvia oficial tinc jo un tratxet que quan me ve a ficar cau desmayat en el meu braç. Bueno, pues ja el veurem, tendrà que ser. Però no faré el viatge de baix si me'l posa. En una condició. Quina? El vi ni tastar-lo. Aigua a to pasto. Però... Nada és l'última paraula. Aigua pa tots a to pasto. Adiós, nina de porcelana. Dios, llorón. ¡La caladí! Pare, Dime, fill. Dic, ha de donar-li a su Gregoria Inés pa que mos porte vi que no n'hi ha ni gota. Vine y tastarlo, por favor. Com? Es la última palabra. Però... Ya está dit. Bueno, pues donem 2 quinzets i aniré a afaitar-me. Afeitarte, si no fa més de 2 mesos que t'afeitaré. Pues donem 8 aguiletes i aniré a comprar benzina, que mira quines tanques que du. Però això què vol dir? Pues això res, aseo. Me pensé yo que lo del teu aseo es que tú tens una novieta en corto. I vostè no diu que no vol provar ni el vi? Tastarlo, por favor. Pues això també vol dir una altra cosa. Pues això vol dir lo mateix que lo del teu aseo. És que, pare, jo estic enamorat. Pues es que yo fui... Ay. Yo también estoy enamorado. ¿Y tú? ¿Tú de quién? Lamparito, la filla de su Gregoria. Yo de Gregoria, la mano de Amparito. Entonces, vostè serà El teu sobre. ¿Y tú serás? el seu gendre. Ah, pues, tenim una dona que nos atendiera y ahí resulta que les tenim a parella. Pues a ficar-se guapos i anirem a fer la demana pare i fill. A mare i filla. Ai, vinga, un abraç, pare. Vinga, un abraç, fill! Ai, el meu pare. Ai, el meu fill! Dóna'm un abraç. Dóna'm un ple, fill!
¿m'ha de firmar algo? Que li firme el sobre i digue-li que ja aniré jo a la nit a por ella. Està bé, Moltes gràcies. de res. Estic per destapar-lo en el bau del puchero. A veure lo que li diu a eixa punanta granuja. Què fa, mare? Què ha de fer, filla? A replegar els sobres que me dona el teu exnovio. A mi, la que quasi anava a ser la seva sogra, tindre ixa despatxadet. Mira, saps lo que te dic? Que tingues el sobre pa que sàpigues qui és el teu Alberto. Ahí te quedes. Aplausos. Pesetes? Una carta dirigida a ell. Gràcies, Mare de Déu de Desemparats! Gràcies! Todas no. Ahora es hora de filmar. Rodolfo. Miri que em faríem la tercera part. Quina pel·lícula anem a ensayar? Estic entre dos. La ola del amor o el monte de piedad o la olivarrillena. ¿Ven? Verás, Rodolfo Valentino está locamente enamorado de Pola Negri. Rodolfo patís per la estrechez de la via de la Pola. La fam i l'esedia en sa casa empenyen molt a sovint. No podem soportar la estrechez de la via de la Negri, agarra un revólver. ¡Qué gran! 6 cápsules. Y per si la pistola falla, píntame un puñal. Me'n vaig al monte, t'espere. I com tardes, m'entretinc rosegant olives. Baixes tu loca, desesperar, te desmayes. Y yo, vente, creen que t'has mort, agarre el revólver y ¡pum! ¡Me mate! Y al gore mami mort, m'agarres el punyal y ¡ñet! Te'l claves. Tot? Hasta el mare. En centres dos d'agonia. Se donem un abraç i fin del monte de piedad. Luego Gillo, el coche nos espera. El veneno nos reclama. El revólver nos aguarda. El puñal nos apuñala. ¡Pola! Rodolfo, serás mía siempre tuya. Pues en el porche te espero. ¡Al porche! ¡Al porche! Fugint com un lladre. Deixa'm anar, Rebeca. Separar-te no està mai. Deixa'm anar. Soc un lladre. He robat la caixa. Crec. El sobre que li vaig donar a ta mare. Torna esos diners a la caixa. Encara estàs a temps. Ai, com te pagarà això, Rebeca? ¡Alberto! ¡Falten 3.000 pesetes de la caixa! ¿A dónde están? Así está don Ramón. A ingresar esa bancanada. Això m'estava dient, don Ramon. Hola. Hola. Ja se parleu? Novios altra vegada? Una señal. Mírala. Mírala. ¡Collons, mírala! ¡Qué insultante de esta chica! Va pel bon camí. Sí, don Ramón. Ella me du per el bon camí. Gràcies, Mare
xixits? Pareix la veu d'una preneta. Mare, Amparito, iscau, quin xilla? Què passa? Pareix la veu d'una preneta. Això xillits? Això deben de ser lladres. Mare meva, jo que tenia la camisa estesa a lo terrat. Honorato! Honorato, isca, home, isca. ¿Ocurre algo? Honorato, n'hi ha lladres en el terrat. ¡Aquí, lladres! Vale, agárrame, chiquet, que tinc el dinar en el foc! No se vaja. Pebre, Honorato! Pues para porrar. ¡Así la portes! Puche, Honorato, puche. Ay, quin desacato. ¿A qué pague yo el pato? ¡Otro! ¡Un quin! ¡Hombre, sócame! ¡Carame! ¡Ay, Honorato! ¡Ay! ¡Se me saca la boca! Pero que biberón, que hasta que te la acabes, ya no espera rato. Honorato se està enfregint. Redeu, això pareix el formolit de Paterna. Muerto, muerto mi Rodolfo. Cadáver, calavera, muerto ahora mi Rodolfo. ¿Qué hago yo en el mundo? Factúralo. ¿Tú viva? ¿Tú vivo? Dos vivos. ¡Huyamos del mundo! ¡Aguantemos! Y fin de la película. Somos dos artistas. Lo que somos dos morrals. Sí? M'han deixat boba? Tú, ¿de qué flores? Que no te biberón. Anda, ten la porra que te acabes y a ti espera rato. Bona vesprada, sóc Gregoria. Hola, hola. Estava parlant de l'Alberto i m'ha donat paraula formal de casar-se amb la Pepica. Alberto! Pero, chico, on vas anar-se-a? Ai, a sa filla Silvec. Soc digne d'Amparito? Si ella vol. Però primer, passen revista, passen. Passen. Ai, Si ella vol. ¡Qué locura! Ui, me quedo sense filles. Ah, pues, así va el casament per entregues. Només faltaria que Blanquina Cobas també volguera casar-se. Mon pare? Dice, i sé també, Sí. Ara vaig entrar en turno. com que està dalt posant-se ben guapo per demanar-li la mà a una dona. Esa dona soc jo. Tan borratxo i va casar-se? Era que en menys de 5 minuts s'ha begut 8 litres d'aigua per acostumar-se a ella. Ara sí que vaig a tindre marit. Ai. Gregoria del meu fetge. Ay, que me desmaye. El crachet, si es que no me falla una. Gregoria, esta es la meva mà i este és el meu fetge. Mata i tira-me a la sèquia. Lladre, què m'has donat? Crachet, el crachet. pues, que avui se me
està xiquet. Ai. I tu què dius, brocha en blanquinat? Ay, Toni, no me mires encima que me desbarato. El Rachel! Rachel! Tots canviats. Això què vol dir? Això lo que fan fer les dones. Ai, lo que fan fer les dones! ¡Lo que van a hacer les dones! Senyores i senyors, Alberto i Pepica. Ramon i Honorato. Pola i Rodolfo. Vicentico i Amparito. Gregoria i el emblanquinat joven. En la concha, el nostre apuntador Pedro. I el tècnica de so, Elena Luján. Ells són, senyores i senyors, el grup de teatre de la Falla La Creu el Sánchez. I el nostre director, Pepe Mortes. Pepe Mortes. Pepe Mortes. Bona nit. Esperem que vos hagi agradat l'obra. Vale, l'hem fet en tot el carinyo i el respecte que hem pogut. Duem 40 anys sense fer teatre en esta falla. I un queda el sabater de l'hostal, Modistilla Tobillera i Isadona Estompare. Hem estat, des d'antes de Nadal, fent lo possible en el desespero del nostre director perquè esta nit disfrutareu tant vosaltres com nosaltres. Des del grup de teatre de la Creu agraïm a la cofradia de la Santa Faz per deixar-nos el seu local mentre duraven les obres del nostre casal per ensaiar. Agraïm a la Falla del Perelló per deixar-nos este escenari per acoplar-lo al nostre. Agraïm a totes aquelles persones, familiars i amics que ens han ajudat en la sombra. Agraïm al nostre apuntador Pedro, que encara que s'incorpora tard, ho ha fet de categoria. Agraïm a la tècnic de sonit, Elena, que ha sigut la nostra mà. I sobretot agraïm de cor la paciència del nostre director, que de manera desinteressada ens ha ajudat en el desenvolupament d'esta obra i que com molts de nosaltres no donaven un euro. Però Pepe, os prometo que desde antes de octubre, ¿no, Pepe? Yo me voy a pasar de puta madre en los ensayos. Es de veres que tenía que sacrificar la vida personal
i Pepe ha estat ahir des del primer dia, pico pala, han arribat dilluns en què ha dit avui no n'hi ha paperet, tots paperets. Ningú se sabia l'obra, però crec que hem complit, no, Pepe? Vols parlar? ¿Dinos algo? Gràcies a tots i li dono la paraula a Pepe. Bueno, en primer lloc, moltíssimes gràcies per el detall, però la culpa de tot això la té Xema. Perquè Xema ha sigut el liante de tot este grupo i parlant amb mi diu, pare, tu quan fas coses en el Rosari les faries en la plaça de la Creu, dic, home, jo en el Rosari, diu, mato, te pagarem el doble. Diu, què te paguen en el Rosari? Dic, no res, diu, matos, res de res. Bueno, la veritat és que per mi ha sigut un privilegi, un plaer i un honor contribuir un poquet més a fer gran una falla com esta. La plaça de la Creu dels Àngels a través d'este meravellós grup. Gràcies, moltes gràcies. Demanem, per favor, la presència de les falleres majors i del president per a fer la foto del quadre d'honor. Us ha agradat? No, creo que todavía tienes cámaras toda dobladita, ¿eh? ¿Qué será? No sé. Miguel lo lleva. Pues hay que doblar, Alejandro. Yo no la dije, Cristina. No, está todo el rato cortada. La habéis escuchado un poco, favores. Lo he intentado, pero no, estaba doblada. Yo que la habéis pegado. No, está todo el rato doblada.